La firma d'hipoteques a les Illes va baixar pràcticament un 23% el passat mes de setembre. És el resultat de la nova llei hipotecària i de la caiguda de les compravendes. Al setembre, totes les comunitats han registrat un descens significatiu en la constitució d'hipoteques respecte al mateix mes de l'any passat i la davallada balear és de les més baixes d'Espanya. De fet, en el conjunt de l'Estat, les hipoteques cauen un 31% i a regions com la Rioja un 63%. En general, el 64% de les hipoteques van ser a tipus variable i el 36% a tipus fix. I pràcticament amb un any de retard, el govern ha pagat les ajudes del lloguer relatives a l'any 2018. Són 5.300.000 euros destinats a un total de 2.920 famílies. Per Illes, els beneficiaris d'Eivissa i Formentera són els que més doblers reben, més de 2.000 euros de mitjana. Ara mateix, la Conselleria d'Habitatge estudia les més de 5.000 sol·licituds d'ajuda per aquest 2019. El pressupost d'enguany també és superior. Hi ha prevista una reserva de 8 milions d'euros. Són els requisits de la convocatòria.